Molt bé, ara començarem a investigar una miqueta com funciona el Twitter. El Twitter simplement ens permet escriure un missatge de text d'una llargada màxima de 140 caràcters per tal de compartir el que pensem, el nostre estat, el que vulguem, a tots els nostres amics. Qui són els nostres amics? Els que ens segueixen. I nosaltres podrem veure a la nostra pàgina d'inici a qui estem seguint, els missatges que ell envia. Anem per parts. Busquem amics, busquem a gent, anirem directament pel nostre correu electrònic del Google del curs, perquè ja tenim a tots els nostres companys a les nostres llibretes d'adreces, suposem, i també tenim el professor i per tant ens serà més fàcil comunicar-nos amb ell. Escrivim la nostra contrasenya i deixem que Twitter busqui entre els nostres contactes qui d'ells té Twitter. Molt bé, ha trobat el professor. Si heu trobat a companys, doncs també els marqueu a tots. Seguim endavant i ja seguim, gràcies per informar-me, al professor. Molt bé, fixeu-vos que el professor ja ha enviat un missatge fa un parell de minutets dient que avui fa bon dia, ja que tenim un sol esplèndid. Nosaltres podem enviar un altre missatget a qualsevol que ens segueixi, que ara mateix són 0 persones, però suposo que ara, tot buscant la gent de Twitter, doncs entre vosaltres també ja us heu afegit. I per tant teniu seguidors i seguits. Podem escriure qualsevol cosa dins del missatge de text. I quan actualitzem ja ens sortirà el missatge al nostre llibre, a la nostra pàgina d'inici. Molt bé, més cosetes. Nosaltres quan escrivim el missatge aquí dalt apareix a tots els nostres seguidors, però si volem enviar un missatge a algú en concret, el que farem serà enviar-li directament clicant el nom i responent o directament responent des del missatge que ha fet ara. Fixeu-vos que a partir d'ara, si jo responc a algú o envio un missatge a algú en concret, apareix el nom d'usuari seu a davant, però encapçalat amb una arroba. Per tant, jo ara al prof Jordi li diré sí. Molt bé, i ara només el professor rebrà el meu missatge. I ara a la nostra pàgina ens surt que jo envio arroba al prof Jordi el missatge següent. D'acord? Molt bé. Si volem respondre, si per exemple volem enviar algun missatge a algú que no tenim aquí per tal de respondre'l, recordeu que simplement directament posant arroba i el nom d'usuari seguit del text, doncs ja podrem enviar-li un missatge personalitzat només amb aquella persona. Si no posem a ningú, el veurà tots els nostres seguidors. Molt bé, més cosetes curioses del Twitter. Què és el requadre aquest de buscar? Per exemple, ens interessa un tòpic, alguna cosa que ens interessi molt. Per exemple, en època de Nadal ens interessa el caganer. Buscarem gent que parli del caganer. I aquí ens explica, hi ha tota aquesta gent que fa comentaris sobre el caganer, fins i tot hi ha un enllaç al YouTube sobre un caganer i de tot una mica sobre el caganer. Doncs si nosaltres estem interessats en un tema en concret i veiem alguna cosa que ens interessi, o algú que escriu molt sobre el caganer, per exemple l'usuari caganer escriu molt, el podem seguir simplement afegint-lo com a preferit o clicant amb ell i enviant-li un missatge, o veient la seva pàgina. Si ara entro a, per exemple, aquest,
Si clico aquí veuré la pàgina del Boost My Time, amb totes les cosetes que està seguint, té 46 seguidors, només segueix amb una persona, i aquí ens explica, doncs, tot això són tuits seus, tots són enllaços a televisions, algun comentari, algun enllaç al YouTube, etc. Molt bé, cosetes que hem d'haver fet amb aquest exercici del Twitter. Posar el professor com a seguidor, o sigui, per seguir-lo, afegir a companys de classe i intentar tenir un nombre de seguits i seguidors una miqueta elevat. Més cosetes. Buscar algun tema que ens interessi i afegir només un usuari que ens parli d'aquest tema que ens interessi per tal de que puguem seguir els nostres tuits. Els seus tuits, més aviat. Per tant, fins aquí és tot. Ara ja som usuaris del Twitter, ara ja hem d'estar pendents de les actualitzacions dels nous videotutorials que ens faci el professor Jordi a través del Twitter.